Hola a tothom. Avui us porto una novetat a Curs Alemany i són les classes en grup. Ja fa temps que faig classes particulars, classes individuals, però hi ha moltes persones que em demanen de fer classes amb mi i no arribo tot. Per això ara he dissenyat un nou espai a la pàgina web perquè molts de vosaltres en pugueu formar part. I aquest espai es diu Classes en grup. Us ensenyo com s'hi entra, de què es tracta i si voleu anar directament a la secció que a vosaltres us interessi més del vídeo, que sapigueu que aquí sota el teniu dividit en les diferents parts. Així que comencem explicant què és això de les classes en grup. Ara esteu veient a la pàgina web com si entreu, que és cursalemany.com, veureu que aquí al principi ja explico que no tinc més hores disponibles, però dono la possibilitat de fer les classes en grup. Les classes en grup costen 25 € al mes i són per aprendre alemany al teu ritme. Com funciona? Doncs entrem aquí que posa classe en grup i és aquesta pestanya d'aquí que ja havia obert. Aquí hi trobeu tota la informació necessària relacionada amb això. De què es tracta? Doncs, el que farem és que ens trobarem 60 minuts cada mes. Hi haurà alguns mesos que aquests 60 minuts seran una hora sencera de classe. Altres vegades, altres mesos, pot ser que divideixi aquests 60 minuts en dues classes diferents, de 30 minuts cadascuna. Un altre mes pot ser que per les activitats que jo vulgui fer amb vosaltres divideixi el temps en 3 classes, de 20 minuts cada classe. O altres mesos, 4 classes, de 15 minuts, un quart d'hora cada una. En cada classe que nosaltres fem, en cada part d'aquests 60 minuts que nosaltres fem, tractarem un tema o un altre per aprendre alemany. Els nivells que faré en aquestes classes en grup van del nivell A1, des de persones que comencen a aprendre l'alemany des de zero, fins al nivell B2. Què passa? Aquests nivells són molt variats, hi ha molts temes disponibles, però ara veureu d'aquí un moment per què, si teniu un B2 o si teniu un A1, podeu formar part d'aquest grup, d'aquest espai que és la classe en grup. Podeu començar quan us vagi millor. El que passa és que al ser una subscripció, aquests 25 € van cada mes. Llavors, si us subscriviu, teniu l'opció, teniu l'accés disponible durant aquests 30-31 dies, depenent del mes. Però si decidiu marxar, doncs no hi ha cap mena de problema. Podeu venir i marxar quan us vagi millor. Amb aquests 25 € al mes teniu, per tant, accés a aquesta classe en grup que faré, com hem comentat, 60 minuts al mes i també a diferents cursos en línia que tindreu disponibles i que podeu fer quan vosaltres vulgueu. Els idiomes en què està aquest curs, aquestes classes en grup, són l'alemany, que és l'idioma que aprendrem, i el català com a llengua nostra de comunicació. Llavors, jo soc professora d'alemany, però concretament soc professora d'alemany com a llengua estrangera i això és el que ofereixo sempre. Aquí podeu veure que totes les classes en grup són classes en directe que podeu venir, si voleu, si us va bé l'horari. Els horaris intentaré sempre que siguin diversos, que no sigui sempre en una hora, en un dia concret, i així podràs participar i aprendre molt més alemany si vens a les classes en directe. Què passa? Què passa si no pots venir, si no et va bé l'horari en què aquell mes es fa la classe en directe? Doncs no hi ha cap mena de problema perquè totes les classes es gravaran, quedaran gravades i aquesta gravació la tindràs disponible en la pàgina web, en l'apartat de classes i te la pots mirar quan et vagi millor. Totes les classes estaran relacionades amb algun aspecte dels nostres cursos en línia, per tant, aquella classe servirà per practicar algun tema gramatical, de vocabulari, de fonètica, alguna cosa relacionada amb aquests exercicis que tindràs a dintre de la mateixa pàgina web. I això farà que cada mes tinguis nous continguts als quals podràs accedir-hi i continuar aprenent i millorant el teu alemany.
Com veieu, com us he dit fa un moment, l'accés, aquests 25 euros al mes, et donen accés en aquest espai per fer aquests 60 minuts de classe al mes, més totes aquelles classes dels mesos anteriors als quals podràs accedir-hi i accés també en aquests cursos d'alemany. Ara mateix hi ha disponibles el Deutschkurs, que és un curs que aproximadament és per als nivells A1, A2 i B1, el Wortschatz erweitern, que és aquest d'aquí al final de tot, que és per als nivells més alts, de B1 en amunt, que és per ampliar i augmentar el vocabulari, i també hi ha els certificats del Goethe. Si vosaltres us voleu preparar per treure-us un certificat concret del Goethe Institut, que sapigueu que hi ha uns cursos aquí disponibles i que a mesura que vagi passant el temps també aniran canviant. I al final de tot hi teniu les preguntes freqüents, totes aquelles preguntes que vosaltres us feu, no? Per exemple, quin és el preu? 25 euros, com em puc donar de baixa, qui gestiona aquest pagament, que sapigueu que es fa a través de la plataforma Stripe, si tindré ajuda d'un professor, clar, en totes aquestes classes que fem en línia a través de l'Skype, si vosaltres hi assistiu, em podeu preguntar dubtes i podem parlar dels temes que a vosaltres us interessin. I si en aquella mateixa classe, perquè ja tenia alguna cosa preparada, no ho podem fer, que sapigueu que la següent tractarem allò que m'heu demanat. Què necessites per fer les classes? Molt senzill, un ordinador, un micròfon, i si no vols activar la càmera, no cal que l'activis. I per accedir aquí, internet. I ja està, una mica de temps lliure. Llavors, com ho fem? Si et vols inscriure a les classes en grup, el que has de fer és clicar aquí on posa Participa-hi. Si cliques aquí, se t'obrirà una pàgina nova, que és la passarel·la de pagament de Stripe. Aquí el que faràs és subscriure't per 25 euros al mes en aquesta classe en grup. Has d'omplir totes aquestes dades i clicar això que posa pagar i subscriure's. Una vegada hagis pagat, t'arribarà un correu conforme el pagament ha sigut correcte, també al lloc on tu pots canviar les teves dades de pagament, imagina't que vols canviar la targeta o vols cancel·lar o el que tu vulguis, i al cap de màxim 2 dies t'arribarà un correu en què hi tindràs l'usuari i la contrasenya per poder accedir en aquest espai web de la classe en grup. Una vegada hagis trobat, t'hagi arribat l'usuari i la contrasenya, el que has de fer és posar el ratolí a sobre, com veus, de classe en grup. Hi haurà un desplegable. En aquest desplegable, com veus, hi ha inicia la sessió i si cliques aquí t'apareix la pantalla que estàs veient. Aquí el que hem de fer és escriure l'usuari i la contrasenya. I seguidament clicar Login. Ara ja som a dintre i aquí ja tens accés en aquest menú d'aquí dalt de tot. La primera cosa que has de tenir en compte és entrar aquí on posa Willkommen. Aquí, en aquest espai, hi trobes les dues possibilitats que hem comentat abans. La primera de totes són les classes en línia, aquestes classes que fem mensuals de 60 minuts, i l'altra cosa són els cursos en línia. Entrem, a Unterrichtsstunden. Aquí ja hem entrat, aquí trobeu tota la informació necessària per poder entrar en aquesta classe en línia i teniu l'enllaç per poder entrar en el grup de Skype i així poder participar en aquestes classes. I a continuació, a sota, hi trobeu les últimes classes que hem fet amb els enllaços que et porten directament al lloc on tens el vídeo i on pots fer els exercicis que comentàvem durant aquella classe. Llavors, com us he comentat abans, totes les classes estan relacionades amb un curs en línia en concret. Si tornem a l'apartat de Willkommen i entrem a Deutschkurse, aquí, en Kursen teilnehmen, ens apareix aquesta nova pestanya, aquesta nova pàgina, i aquí hi tenim els diferents cursos que vosaltres podeu fer. Us hi podeu inscriure i podeu fer-ho al vostre ritme, sense cap mena de pressa. Si teniu qualsevol dubte o hi ha qualsevol cosa en qüestió, simplement envieu-me un correu o m'ho dieu. Llavors, com
podeu veure aquí, per exemple, hi ha el del Deutschkurs, que comentàvem abans, o el Wortschatz-Erweitern, que són 37 setmanes per aprendre vocabulari. Si entrem, per exemple, en el Deutschkurs, veieu que aquí, al principi de tot, hi teniu una petita explicació d'en què consisteix el Deutschkurs. Aquí podeu clicar això per, d'aquesta manera, guardar tot el vostre progrés, saber on passeu, què heu fet, què us falta per fer, què heu deixat a mitges, i a continuació hi teniu totes les unitats que hi han per fer, totes les coses que vosaltres podeu fer. Us heu fixat abans que hi ha una de les classes que nosaltres havíem fet, és aquesta del Deutschkurs i concretament a l'ABC Übung. Si cliquem aquí, se'ns ha obert una pestanya nova, que és aquest primer apartat del Deutschkurs. Però no hi puc accedir, no? Això és perquè no he clicat en Kurs teilnehmen. En el moment en què clico aquí, ja se m'obre tot, ja puc mirar totes les coses en relació al curs, i si us hi fixeu aquí, aquesta rodoneta ja està per la meitat, perquè vol dir que ja l'he començat a fer. Imaginem que això ja ho he llegit tot i faig completa la lliçó. Doncs llavors aquesta rodoneta quedarà feta. Ja veieu que hi ha un tic, hi ha la següent explicació i a continuació ja vindríem aquí. Ara tornem a actualitzar perquè ja m'he inscrit en el curs i ja veieu que hi trobeu el vídeo de la classe. Simplement cliqueu en el play i és un vídeo de YouTube normal i corrent. Podeu anar mirant el vídeo i mentrestant anar fent tot el que us comento relacionat amb aquest vídeo i les paraules, l'exercici en qüestió, les coses que us explico, el repte que us proposo aquí i anar fent, d'acord? Llavors, tot això i moltes coses més són les que us podeu trobar aquí a dintre d'aquest grup, aquest grup que formen tots els alumnes que hi vulguin participar. I vull que sapigueu que amb el temps anirem creant més cursos en línia, hi haurà més activitats, més vídeos i la idea és crear tot un espai en què cadascú pugui aprendre alemany al seu ritme, tranquil·lament, mirar-se els vídeos quan li vagi bé i tant de bo vulgueu participar a les classes en grup i aprendre tots junts. Altres coses que tenim aquí dintre del nostre espai, aquí dalt en el menú, és el d'editar el teu perfil. Si tu entres a editar el teu perfil i trobes totes les dades estan relacionades amb tu, si vols canviar qualsevol cosa, doncs només has de venir aquí i canviar-ho i clicar just a sota on posa Update. Si us hi fixeu, aquí baix també hi ha una altra vegada aquell enllaç per poder accedir a l'Stripe i canviar la targeta o consultar els últims pagaments que heu fet o cancel·lar la subscripció. Només heu de clicar aquí. I si cliqueu aquí, doncs, us entra en una nova pàgina, que és la de cancel·lar la subscripció. Podeu clicar en l'enllaç de l'Stripe o bé omplir aquest formulari, enviar-ho i es fa la cancel·lació també automàtica. I per últim, l'última cosa que ens queda per fer és com heu de tancar la sessió. Doncs per tancar la sessió és tan senzill com venir aquí dalt, clicar a tancar la sessió i just aquí on posa Logout. I ja està, ja tens la sessió tancada i si vols tornar-hi a entrar, doncs vas a classes en grup, sota del desplegable, inicia la sessió. Què passa quan has perdut la contrasenya? Doncs no hi ha cap mena de problema. Veieu que a classes en grup la segona opció és recuperar la contrasenya. Si cliqueu aquí, vindreu en aquesta nova pàgina i aquí simplement hi heu d'escriure el vostre nom d'usuari o el vostre e-mail, la vostra adreça i clicar aquí i rebreu un correu amb la nova contrasenya. Així que ja ho sabeu, ja veieu com funciona això de la classe en grup. Si us interessa, doncs simplement us hi heu d'inscriure, així podeu donar-hi un cop d'ull i si teniu qualsevol mena de dubte, doncs només ho heu de dir. Moltíssimes gràcies a tothom per la confiança i ens veiem ben aviat. Ciao, ciao, tschüss!